Bueno, certament ens ho han guanyat, però bé que no sigui un partit que ens molesti en aquest sentit, perquè venim d'una bona sensació de dos primers quarts molt bons i d'una sensació una miqueta agredolça del final del partit del Lima, per tant, doncs aquest partit que no ens molesti en quant a sensacions i en quant a treball que hem fet durant aquesta setmana, perquè al final nosaltres és dintre de 10 dies que comencem a competir. Bueno, jugar contra equips que són millors, la seva és un equip d'Eurocup i que porten moltes temporades ja en l'elit del bàsquet estatal. Nosaltres el que hem d'intentar és millorar en base al que veiem. Nosaltres allà, per exemple, ens va agradar molt el ritme que tenien elles i, per tant, doncs, durant la setmana següent me'n recordo que vam treballar molt en aquest sentit, no? Doncs que el ritme és algo que tinguis més qualitat, menys qualitat, o tinguis més pressupost o menys pressupost, doncs això no ens afecta. Per tant, doncs jo crec que sí, que es van extreure coses positives d'aquell partit i demà és un tema d'intentar que, sobretot en aquest sentit, no ens passin per sobre, perquè en el tercer quart d'allà, segon i tercer quart d'allà, realment va ser una piconadora. Bé, jo crec que en una pretemporada llarga com aquesta i que a més volien que fos llarga, passes per molts estats. Jo crec que ara estem en un punt d'equilibri bo, que l'únic que ens pot passar potser és anar a pitjor. Si mantenim aquest equilibri fins a l'inici de Lliga i tenim un bon inici de Lliga, jo crec que podem estar contents. Les jugadores les veig il·lusionades, les veig motivades, en el dia a dia que a vegades costa, perquè al final entrenem bastant i això doncs, per a la jugadora també a vegades no es fa del tot suportable, però bueno, crec que estem en un punt bo per iniciar la temporada dintre de 10 dies, això sí.